Bé, bon dia a tots i totes en este ple extraordinari i urgent que hem convocat per a tractar la proposta de pressupost del 2026 que, com bé sabeu, s'ha d'enviar al Ministeri i bé, hem tancat aquesta mateixa setmana, així que degut també a les fetges en les que ens trobem i que té que passar pel Ministeri, ho han portat en esta urgència al plenari per a poder-ho tractar i explicar també la proposta. El primer punt de l'ordre del dia és la ratificació de la urgència de la sessió, que bé, així com he explicat, per aquest motiu és. Així que passem a votació de la urgència. Vots a favor, vots en contra. S'aprova per 6 vots a favor i 4 en contra. Bé, passem ja al punt principal, que és la presa de coneixement i conformitat en el projecte de pressupost general de l'Ajuntament de Morella per a l'exercici 2026, com explicava abans, per a remissió al Ministeri d'Hisenda en les obligacions que té l'Ajuntament actualment de supervisió financera per part de lo que és el Ministeri. Avui portem a plenari una proposta d'esborrany de pressupost per a aquest 2026 per a la revisió del Ministeri. Com sabeu, estem bé. La situació actual de l'Ajuntament és una situació encara d'intervenció per part d'Hisenda en el que són els comptes, perquè aquesta proposta ara té que anar fins a Madrid per a que allí donen el seu vistiplau i si hi ha alguna puntualització per la seva part, també acordar-la en l'Ajuntament. El portem avui ací, a aquest plenari, en un objectiu clar, que és el de mostrar les xifres al conjunt dels regidors i sobretot al conjunt de la ciutadania que puga veure el ple i d'esta manera també entendre un poc més i millor el que és la proposta de pressupost. El portem per a la seva votació en el que és un pressupost ajustat de 4,9 milions d'euros, 4.969 concretament, per a un 2026 que ha de continuar apostant per la gestió acurada dels diners públics, per la contenció en la despesa i, sobretot, per els serveis municipals. Portem avui aquesta proposta després de molts de mesos de treball on ajustar cada una de les partides no ha sigut fàcil, especialment també, com he explicat en els darrers plenaris, després de la pujada dels salaris als treballadors públics imposada pel govern d'Espanya sense tindre en compte tampoc les situacions econòmiques de cada una de les administracions, especialment locals. Un cas en el que el Ministeri, és un cas curiós, perquè el Ministeri per un costat ens prohibeix pujar la despesa en capítol 1, la de personal, però al mateix temps ens obliga a pujar-la en aquesta pujada salarial. Com hem dit en més ocasions, una pujada salarial que tots defensem, però que ha de comportar un augment de recursos també per part de l'Estat per a poder-la afrontar. Aquesta proposta s'ha treballat i s'ha arribat a un acord en el Partit Popular en el que estem convençuts que és una bona notícia per a Morella el poder establir aquest acord per dur endavant aquest 2026. I per això també els agraeixo ací i avui als regidors la disposició per alcançar aquest acord que hem aconseguit entre els dos partits. Un acord que ens porta a un pressupost que es centra en l'esperit d'apostar per serveis municipals i també aquesta despesa en el manteniment d'infraestructures municipals, allò que parlem sempre de que important és poder tindre noves infraestructures, però més important encara poder mantenir-les en les condicions que es mereixen totes les que ja tenim. A més, aquest any, en la millora paulatina i progressiva i a poc de la situació econòmica municipal, comencem a poder incloure també algunes partides importants per a seguir en aquestes xicotetes inversions que milloren dia a dia
el dia a dia de les persones. Inversions que van des de la millora de la il·luminació en diferents punts de Morella i pedanies. De Morella, per exemple, la Costa Sant Joan, que també és una reivindicació dels veïns bé, per almenys des que estem nosaltres al govern, una reivindicació dels veïns. També altres actuacions, com per exemple renovacions del mobiliari urbà, papereres i bancs, per exemple, algo també molt necessari perquè ja estan molt malament. També una partida molt important com és l'adquisició del mobiliari per a les cases de lloguer de l'Ajuntament, la electrificació de l'estació meteorològica de l'Avamet, com bé sabem tots, un referent de lo que és la meteorologia, i ara veiem també la seva enorme importància, de que estigui com toque i 24 hores funcionant. També millores a il·luminació del castell, la museïtzació de torres per fer-les visitables, l'obertura 24 hores, també de l'interior de la Torre del Rei, la millora del camí que connecta el Portal del Rei en Sant Mateu, la construcció d'un ossari, com sempre, actuacions que hi ha que fer al cementeri que, per desgràcia, toca sempre fer-ne de noves. Després també continuar en aquesta reparació d'empedrats, de carrers, de costes, de murs, etc. També l'aposta que ha de ser per el Colomer Zurita, per la planta baixa, en el qual també hem sol·licitat el 2% cultural, que esperem que aquesta vegada sí que tinguin a bé per part del govern d'Espanya de donar-lo a l'Ajuntament de Morella, ja que tenim tots els punts i tenim tot el mereixement per a que aquesta obra se pugui fer una realitat. També obres importantíssimes com la millora dels talussos del polígon industrial per a que guanyen en seguretat totes les naus que ara estan expostes i que recordo que de vegades quan tenen despreniments i inclús alguna li poden caure grans pedres a les parets o teulada en aquesta ajuda de l'IBACE de Generalitat. Per no parlar també d'altres actuacions importantíssimes com les que estem preparant també al Castell, o també les que ja seran en les pròximes setmanes una realitat, com les de l'aqüeducte, en aquestes dues ajudes que s'han aconseguit enguany per part de Generalitat en 200 i 300.000 euros, un total de 500.000 euros que s'invertiran enguany en l'aqüeducte de Morella, o també una importantíssima, que en els propers dies també tenim una reunió molt important respecte a aquesta obra, com són els 300.000 euros per al convent de Sant Francesc, algo fonamental per al nostre patrimoni en aquesta ajuda també de la Generalitat Valenciana. En pedanies també ajudes i obres molt importants que també reclamen els veïns, com les dels llevadors d'Herbeset, o també l'escola i la casa de la mestra, tant la teulada com les façanes, els problemes també estructurals que tenen, en el graneret de Xiva o també en els seus portells, també en el Roser, també les actuacions previstes a Hortells, una de les quals és de gran importància per poder saber per què es mouen, com bé sabeu, diverses cases del poble, especialment de la part baixa del poble, i poder saber el per què, primer, i després poder buscar-li una solució a aquests moviments que tenim des de fa tant de temps i que ja és hora de poder començar a buscar aquesta solució. Per centrar-me en altres parts, tenim, per exemple, per capítols, el capítol 1, que correspon, com sabeu, al que és els sous del personal de l'Ajuntament. Tenim 1.700.000 euros, el que és un 34% total del pressupost. En el capítol 2, 1.839.000 euros, el que és un 37% del pressupost, en el que és el funcionament dels serveis públics i infraestructures municipals, tot allò de manteniment que comentàvem. Això suposa un augment de 277.000 euros respecte al darrer pressupost, el que és un augment molt important i se'n va, entre altres coses, en partides com, per exemple, de l'escola infantil o del CEI Mare de Déu de Vallibana, en una partida que passa de 10.000 a 35.000 euros pel seu manteniment. Ja sabem, un augment del 350%, ja sabem tots
la idiosincràsia de l'edifici, que a més també se faran les obres tant de canalització de les tuberies de calefacció per part de Conselleria com del pati també. També augmenta la partida per al manteniment de zones verdes, d'enllumenat públic, de manteniment del patrimoni històric i cultural, el manteniment, que és en definitiva. En aquestes partides que augmenten, òbviament no tot el que ens agradaria, però sí que han d'augmentar un poquet, tenim, com he dit, museus, castell, muralles, també algunes molt importants, com en festes i promoció de la cultura, que arriba a una inversió total de 200.000 euros. Cal recalcar que en els últims darrers anys els pressupostos d'absolutament totes les actuacions, les contractacions de tot el que és, al final, aspectes festius, ha pujat moltíssim, moltíssim. Des de lo que és la pandèmia fins ara, els pressupostos inclús hi ha moltes coses que quasi que s'han duplicat en tan sols 5 o 6 anys i per tant també és necessari pujar-la per aquest aspecte sobretot. En serveis socials, molt important també, aquesta assignació al centre de dia, que com recordem és un 32% superior a la darrera, en 306.000 euros el que és la partida que aporta la Generalitat, a part dels 18.000 que aporta també de diners propis l'Ajuntament de Morella. En l'apartat de treballs tècnics també s'augmenta per iniciar aquesta modificació del Pla General d'Ordenació Urbana, algo també molt important, per veure les possibilitats també de Morella en diferents zones i també per actualitzacions que són necessàries del propi pla. Entre altres partides que disminueixen, tenim una molt, molt important, com és la partida d'assessorament a l'Ajuntament. Això és una cosa que també vam intentar en moltes ocasions el poder fer-ho abans. La veritat que ens ha agradat poder fer-ho abans, al final sí que s'ha aconseguit i és una cosa que estem molt satisfets també perquè ha costat molta feina i realment al final se veuen els resultats només en les xifres. Han passat d'un cost de 90.000 euros anuals abans a el contracte que tenim actualment 18.000 euros per aquestes tasques. Li dono un poc més de feina a la intervenció, però la veritat que és algo que és satisfactori, que se pugui fer aquest canvi també. Seguim també en la contenció en el que és la inversió i pagament a mitjans de comunicació per a que traguen especialment allò que fa l'Ajuntament. Una despesa, com hem explicat moltes vegades, aturada des de l'estiu de 2023, en quan vam entrar nosaltres al govern, que ara continua aturada, però que es manté en aquest apartat que estarà centrat sobretot en la promoció turística en despesa, que aquest any inclou també l'elaboració obligatòria del Pla Estratègic de Turisme per continuar sent municipi turístic de la Comunitat Valenciana, que és també algo imprescindible. També es rebaixa un any més l'assignació per dietes a l'equip de govern, així com també se plasma aquesta rebaixa que, tot i que està en funcionament des de l'any 2023, òbviament no s'havia pogut plasmar fins ara, el que és un 27% menys en la despesa en sous per a l'equip de govern, com ja se va aprovar en aquell inici de legislatura en 2023. En capítol 3 tenim els interessos de préstecs, que estan els que té l'Ajuntament encara en els bancs i que encara no hem acabat de pagar, però que sobretot es veu augmentat per dos motius. Un, per l'operació de tesoreria que té en vigor l'Ajuntament, que tot i que no es gasta el 100% del temps ni dels diners, ara, per exemple, no estem gastant res, està l'operació de tesoreria coberta al 100% i, per tant, estem generant zero interessos, però en quan se necessita, òbviament, aquests diners que utilitzem van generant interessos. Per tant, encara que no gastem aquesta partida en global, que no la gastarem, però ha d'estar contemplat tota la quantia que se necessitaria en cas de gastar els 600.000 euros en tot el conjunt de l'any que estaria en funcionament aquesta operació de tesoreria. Després també un altre molt important, que ja està pagat, però que òbviament al tindre el nou pressupost s'ha de tindre en compte, com és
els interessos de demora que vam aprovar sí al ple, que com vam expressar allí tots aquell dia, no era algo que ens agradaria pagar a ningú, però de l'obra del Colomer Zurita se va tindre que pagar i per tant també estan inclosos en aquest capítol. En el capítol 4, el d'assignacions i subvencions, arriba als 576.000 euros. La majoria se plasma en l'assignació a lo que és els serveis que presta el CISE, que també recordem que la gran part de la deuda de l'Ajuntament actual continua en el que és CISE i les empreses. Per dir els més importants i destacables, com són el poliesportiu, que són a la vora d'1.200.000 euros, i el que és l'escorxador, que són 500.000 euros els que queden per pagar. A banda, també hi ha uns quants altres préstecs que hi ha que continuar pagant i també a les persones que, òbviament, que treballen i fan els serveis per part del CISE, tot i que són per part de l'Ajuntament al final. Després també a l'Escola de Música, que se rebaixa un poquet la despesa respecte a aquests últims anys, però tot i això segueix sent una despesa elevada, ja que actualment el professorat no pot estar contractat com abans, que eren contractes, eren precaris, però a l'Ajuntament era un menor esforç econòmic del que és actualment, i per això la partida és de 115.000 euros, al que suma el que és la subvenció de Generalitat, que enguany, en aquest any, ha sigut la més elevada de la història, en 63.000 euros, si no recordo malament, i a banda les aportacions de l'alumnat, que són les quotes per pagar les classes, que són entre 50 i 55.000 euros. En aquest capítol també se troben algunes de les subvencions a les associacions i entitats en el preu que s'ha acordat en elles, i bé, algunes, sobretot aquests preus, continuen en el que va ser el que es va pagar l'any 2025 i altres ho faran en facturació directa a l'Ajuntament, com ja s'ha fet en altres ocasions, com per exemple la Mestre Candel o els gaiteros pels serveis que presten, ara se fa en facturació directa pels serveis. Bé, en aquest apartat també es recuperen les ajudes a cooperació, sí que és veritat que s'ha rebaixat també aquesta partida, però també es recuperen. Pel que a l'Escola de Música ho he comentat una miqueta, que ho tenies també apuntat. Després, en el capítol 5, es troba un element que no existia en l'any 2023 en aquest cas, però que sí que creiem molt important el tindre'l, que és el fons de contingència, uns diners que se reserven per a fer front a qualsevol emergència que puga esdevindre. És evident que ojalà la partida poguera ser més gran, però sí que s'han reservat 50.000 euros per a algun tema que poguera sorgir, des d'algun tema natural, de tronades, de lo que poguera passar, fins a qualsevol aspecte que poguera necessitar d'aixòs diners i d'aquesta manera poder utilitzar-los d'ahir. El capítol d'inversions l'hem detallat una miqueta abans. El capítol 9 també tenim les operacions financeres. Això, la veritat que és molt positiu, perquè hem baixat de 189.000 euros, que són els diners que paga l'Ajuntament als bancs per als préstecs que té, fins als 5.263 euros que pagarà aquest any 2026 l'Ajuntament. Estos diners, estos 5.200 euros, formen part de lo que va ser el pla d'ajust que va tindre que realitzar el 2024 l'Ajuntament per la complicada situació econòmica que tots sabeu, que ens va obligar el Ministeri a tindre que fer-lo, i d'esta manera ara durant 7 anys haurem de pagar aquest préstec i enguany toca 5.200 euros. Pel que fa als ingressos, l'estructura d'ingressos corrents que presenta el projecte de pressupost, s'ha d'assenyalar que el 30% dels ingressos previstos corresponen a impostos municipals, el 18% a taxes i preus públics i també algun altre ingrés corrent, el que suposa congelar o baixar, ara ho explicarem, els ingressos que s'aconsegueixen a través del pagament directe dels veïns i veïnes de Morella. Mentrestant, les transferències corrents aconseguides d'altres administracions públiques representen el 36%, quedant ingressos patrimonials en 4%,
i les transferències de capital, que sobretot són aquelles que se'n van a inversions per part d'altres administracions. En aquest pressupost tenim marcat un 11%, tot i que hi ha altres partides que ja s'han generat i ja s'incorporen al pressupost, per tant el percentatge definitiu serà encara major. En la part destaquem que augmenten molt el que és els aprofitaments forestals, ja que, com bé sabeu, s'està realitzant un aprofitament forestal a el que és Pereroles i Herbeset en el que va marcar Conselleria. També les plusvàlues per la venda d'immobles o parcel·les, ja que n'hi ha alguna d'elevada quantia i per tant també s'havia de plasmar el pressupost. També augmenta el que són els tributs de l'Estat, que cada any van augmentant. Sí que s'ha posat una xifra estimada, ja coneguda, però és veritat que seguim reclamant aquesta millora del finançament local per part del govern per a tots els ajuntaments. Nosaltres hi ha aquesta millor situació que altres, però realment aquesta millora del finançament fa molta falta, perquè a vegades sí que és veritat que ens centrem en la millora del finançament de les comunitats autònomes, però des d'ací reivindiquem això local, que és molt, molt, molt important. Després, com hem parlat abans, augmenta aquesta partida d'ingrés per la gestió del centre de dia per part de Generalitat, que és també el gasto que he dit abans, l'augment que he dit abans també en despesa. Una molt important d'aquest any també és l'assignació per a l'escola infantil, també en aquest cas de Generalitat, que arriba a 120.000 euros, que tot i que no cobreix el 100% de la despesa en el cas de Morella per lo menos, però sí que és una ajuda molt, molt important, que sense aquests 120.000 euros se faria molt més costa amunt, en diferència, el poder afrontar tot el que és l'escola infantil i no podria ser 100% gratuïta com és actualment. Tot això, tot aquest treball d'ajust, sobretot es fa en una congelació de la majoria dels impostos en este 2026, seguint en eixa línia de portar els comptes de l'Ajuntament a una senda correcta per aquesta restricció que parlàvem del Ministeri i per poder fer front a les factures en temps i forma, que també és un objectiu claríssim. També és algo molt, molt important i a destacar esquivant una d'aquestes recomanacions que van poder esquivar en el seu dia, en 2024, del Ministeri, on el que ens deia directament era que havíem de realitzar un augment d'impostos per salvar aquesta situació econòmica en el que nosaltres des del primer moment ens vam negar. Jo crec que avui en aquest pressupost també plasmem aquesta voluntat de no tindre que pujar aquests impostos, que se pot fer d'altres maneres el que és la reducció del dèficit, que s'està fent, queda molt per fer però s'està fent. Per això no es tocaran a l'alça en este 2026, però sí a la baixa en un dels punts de l'acord en el Partit Popular, que és en el poder baixar la tassa dels vados a Morella, que passaran a pagar els veïns d'una mitjana de 83 euros per any. Recordem que va per metres. Per tant, la veritat que canvia una mica de cada tipus de cotxera, però passaran de pagar això, més de 80 euros, a pagar uns 30 euros per any. Doncs això és també un dels altres punts de l'acord i per tant és una cosa que també molts veïns i veïnes se beneficiaran. Això a més no suposa tampoc una enorme quantitat de diners per a l'Ajuntament com sí que podrien ser altres impostos. En aquest cas parlem de cobrar 12.000 euros a cobrar 4.000 euros anuals. En aquest pressupost de 4,9 milions creiem que també és una cosa que se pot assumir i també beneficia a uns quants veïns i veïnes de Morella. Bé, en definitiva, així per acabar aquesta exposició, creiem i estem convençuts que és un pressupost real, que és la paraula principal que vull que quede clar, que és un pressupost real en ingressos i gastos i és un pressupost bo per a Morella. Gràcies a tots i alguna...
Sí, gràcies. Bé, molt bon dia a totes i a tots. Ahir, quasi a la 1:30, com saben, rebíem un WhatsApp i la convocatòria electrònica que avui tindríem este plenari. Ni més ni menys, com ha dit l'alcalde, un ple extraordinari i urgent, perquè segons ha afirmat en la seva pròpia justificació, donada la manca de pressupost ordinari per a l'exercici 2025, situació que afecta el normal funcionament de la gestió econòmica. Home, no negarem la importància i necessitat de tindre pressupost. De fet, ho hem dit en reiterades ocasions, però és que porten 3 anys sense pressupost. Ni en el 24, ni en el 25, ni en el 26. I el que han de saber els morellans i morellanes, que fins i tot no sols els hagueren tingut que presentar, sinó que hagueren pogut fins i tot aprovar-los, almenys algun any, perquè és que tenen capacitat per fer-ho, inclús sense tindre el recolzament dels altres grups. Ara, com diem, ens convoquen en menys de 24 hores per a este ple, sense tindre este grup municipal cap tipus de comunicació ni documentació abans. I a part, ens preguntem, i ja ho avancem, avui s'aprova el pressupost per al que queda 2025-26? Doncs crec que ha de quedar clar que no. El primer que voldríem traslladar des del grup municipal socialista és que fer les coses així és una falta de respecte. Suposem, i mos dol, que els serà igual el que estem dient. Suposem que inclús ho podien esperar. I el més greu de tot és que l'alcalde, no sé si per l'acord que ha nomenat amb el Partit Popular o no, però és igual perquè és la seva responsabilitat, tot això possiblement ho hagi fet premeditadament. Ens agradaria pensar que no. Això és participació, transparència, pretendre que analitzem suposadament el punt més important de l'any en menys de 24 hores, sense acordar la celebració del propi pleno, quan hi ha regidors i regidores d'este grup que és materialment impossible que puguen assistir i altres han tingut que ajornar importants compromisos, fins i tot de caràcter bastant personal. Precisament vull excusar l'absència de la regidora Mari Carmen Escuder perquè evidentment se troba treballant. Això no és sols una falta de respecte i ho tenim que traslladar als regidors i regidores del grup socialista, sinó també contra molts veïns i veïnes de Morella, perquè el recordem que ja sabem tots que no tenim l'alcaldia, el Partit Socialista, però vam ser el partit més votat. Tenim la major representació en el plenari, per tant, representem a més veïns i veïnes que cap altre grup municipal. Lamentablement, actuar així creiem que no és positiu i una vegada més té conseqüències. I mos dol. Però és que a part de fer-ho així, cap al nostre grup, pensem que la situació no acaba així i ho volem traslladar en aquest plenari. Com diem, avui l'Ajuntament de Morella aprovarà un pressupost per a lo que queda de 2026, doncs crec que el primer que hi ha que explicar a la gent és que no. Avui no estem aprovant cap pressupost, votem el que votem cada grup, com si tots votarem a favor del punt que hem presentat. No aprovaríem el pressupost, perquè el que porten així al ple és que els donem recolzament a iniciar els tràmits en el Ministeri, quan això és responsabilitat seva, quan no ens han traslladat amb temps la documentació, quan per tant ens han exclòs en tot moment de traslladar les propostes que creguem, i com ara en referirem, ni per fer això, a més, este ple té tota la documentació. Ens exclouen de propostes, ens presenten tard la documentació i ni així està completa. Si el que volia, com a alcalde, com a equip de govern, és que coneguérem els pressupostos, no podem compartir que aquesta sigui la millor forma de fer-ho, ni en les formes ni en el fons. Així que estem fent un paripé, que volem dir que som més transparents quan han exclòs, com dic, al principal grup d'este plenari. Convocarà alguna comissió per abordar el pressupost amb este grup. Li assegurem millores i sobretot ens preocupen coses que avui ni presenta, com l'annex d'inversions o l'annex de personal, informes o bases d'execució. Com sabrà el secretari interventor, la documentació que conté este ple no és el que li ha d'enviar al Ministeri.
és que fins i tot en alguns documents que l'alcalde ha firmat se constate que falta documentació. Per tant, quedamos enterats que volen traslladar això al Ministeri, doncs bé, mos quedem per enterats. Però fa falta fer les coses així? Podem, com a regidors, fer el recolzament a un expedient que, a més de com se'ns ha traslladat, està incomplet? Des del nostre grup, com a mínim, volem que conste i així ho advertim. I no sols això, per a que puguem abordar en algun moment eixa comissió, reunions, si té a bé parlar en aquest grup del pressupost, li volem demanar diverses qüestions. Les bases d'execució, que suposo que hauran realitzat, el pressupost dels organismes autònoms, així no tenim ni el pressupost consolidat, la plantilla de personal. Van a fer algun canvi? Aquest és un tema que ens preocupa molt, tal com està la situació i en alguns aspectes que ens han preocupat en aquest plenari. L'annex d'inversions. Pretenen que li donem validesa a una cosa que és responsabilitat seua, que ens la presenta tard, de males formes i que damunt no està ni completa? Avui, cap al nostre grup, pensem que li han perdut les formes. Com a alcalde de tots i totes que és, també nostre. Sí, també és el nostre alcalde i president d'este plenari del que formem part. I sí, seguirem sense pressupost. Com ens referirem en la segona intervenció, este grup així està. I vostè, alcalde, hauria corregir, pensem, esta situació i així ho esperem. Gràcies. Gràcies. Jesús? Sí, bueno, des del grup popular recolzem estos pressupostos, ja que són uns pressupostos reals, ajustats a la realitat de Morella i fets en els peus en terra, que ens permetran fer, com ha dit l'alcalde, menudes inversions molt necessàries i, sobretot, a poc, eixir del forat ruïnós on es va deixar el Partit Socialista a Morella. El poder, a poc, baixar els impostos als morellans és molt important. El major respecte dels morellans és baixar els impostos, aunque de moment sigui només una miqueta. Una baixada que en els pressupostos socialistes de tots els anys sempre va ser, al revés, va ser pujada. I així ens hem trobat ara en un estat ruïnós del que a poc eixirem. Moltes gràcies. Bé, gràcies. Bé, és evident que portem 2 anys sense pressupost, 2 anys i 2 mesos, no? Perquè recordo que el 23 hi havia un pressupost en funcionament. També recordo, per a la gent que no ho sàpiga, que en 24 i 25 hi ha hagut un pressupost en funcionament també, un pressupost prorrogat, però en funcionament. I també diu que els haguem pogut aprovar. Sí, efectivament, l'any passat haguem pogut votar a favor i haguem pogut aprovar el pressupost. Efectivament, s'haguem pogut aprovar. Solo vull recordar una frase que a més la tinc gravada a la memòria perquè em va sobtar i per això al darrer ple ordinari també vaig parlar i vaig dir allò de les propostes. És una frase que em va dir vostè quan estàvem l'any passat intentant arribar a un acord en el pressupost en el seu grup. Després de tota l'explicació del pressupost que es van fer a la sala contigua, partida per partida, bé, els vaig preguntar una cosa, no? Quines propostes teniu per a poder arribar a un acord, quines propostes n'hi ha damunt la taula, no? La frase la recordo perfectament, que va ser tal que així, no? Se pot entrecomillar. Eixe és el vostre pressupost i nosaltres no tenim res a dir. Eixa va ser exactament la frase que va pronunciar vostè a la sala contigua de la qual estem ací quan li vam exposar la proposta de pressupost que tenia l'equip de govern i li vam sol·licitar les possibles propostes que tinguera vostè per aprovar-lo. Com vulgui. Bueno, la veritat que lamentem que haguem fet oïdos sordos a tot el que hem dit. Per lo que ha dit ara al final, en el ple de pressupostos que van votar tant en contra el Partit Popular com nosaltres,
crec que vam traslladar qüestions importants i, de fet, si han estat treballant des de fa mesos en el Partit Popular, doncs és evident els que han exclòs. I el que ningú pot negar que este plenari s'ha convocat en menys de 24 hores i que, per tant, no s'ha traslladat la documentació al nostre grup en cap moment i hi ha hagut cap voluntat de diàleg. I fem referència a que nosaltres així estem, pensem que és una qüestió molt seriosa, que cal treballar-la, que cal canviar aquesta dinàmica i seua és la responsabilitat. Dir el que ha dit un altre així en una reunió pot entrecomillar el que vulgui. Jo li faria un altre prec, a més de les peticions que li han fet anteriorment. Llegisca l'acte com vam tractar el pleno de la proposta de pressupostos que no van ser capaços d'aprovar. Llegisca eixa acte. I, a més, també volem fer memòria que alguns, inclús a les portes d'iniciar esta legislatura, ja vam rebre insults per dir una mostra més de lo que veiem avui, aquest pacte que és lícit, respectable, tot el que vulguem, entre independents i el Partit Popular. Però el que no podem comprendre és per què ens oculten informació, per què ens oculten una proposta de pressupostos que avui no estem aprovant els pressupostos com a tal. La seva responsabilitat d'enviar-ho al Ministeri és de l'equip de govern. Evidentment, quan caldrà parlar de pressupostos, parlarem, perquè en el poc temps que hem tingut de tenir la documentació, evidentment estem en disposició de traslladar millores, diverses incoherències importants que hem vist i també hi haurà aspectes positius, evidentment. Però, com diem, Morella, de moment, per la seva responsabilitat, continuarà en el pressupost més longeu de la democràcia, una cosa curiosa, i possiblement el que estiguen proposant en aquests moments sigui el més curt pel seu any d'aprovació. Però repetim el que diem i crec que és el més important en este plenari, que volen que els donem com una autorització per part de tots a tramitar una sol·licitud al Ministeri en un expedient que, com he dit, falten qüestions i que damunt és de la seva responsabilitat. Nosaltres estem disposats a parlar de pressupostos, si volen tramitar, tramiten, però no fent-nos responsables de fer les coses així. I li reiterem, esperem que ens trasladi aquesta documentació del pressupost. Vostè ha de prendre la iniciativa en què puguem mantindre reunions. Li hem preguntat directament, van a fer una comissió sobre el pressupost quan se pugui aprovar, i sobretot que aquest grup així estarà. Crec que ja no parlem com a companys, com a companyes, que això va a banda, però com a representants d'aquest poble pensem que ens mereixem també un major respecte en la forma de fer les coses. Este plenari, en la forma, davant del nostre grup no s'ha fet com s'hauria tingut que fer, i en el fons, com dic, vostès ho fiquen en els acords, si no ens estem inventant res. Volen donar compte d'una tramitació, està ahí res a dir, però que autoritzem aquesta tramitació sense que estigui tota la documentació i, a més, quan no estem aprovant encara el pressupost, crec que això no és del tot correcte. Per tant, nosaltres així estarem. Reitero que crec que ens mereixem un respecte pel ser el grup, tots tenen el respecte, però a més som el grup en més regidors d'aquest Ajuntament, fruit d'allò que van traslladar els veïns i veïnes, que evidentment no va ser suficient per a tindre l'alcaldia, i tenen la possibilitat de revertir aquesta situació. Nosaltres així no estem mai per a bloquejar res. I això sí que ho vaig dir en aquella reunió. I el que no pot fer
l'alcalde és tampoc bloquejar allò que li responsabilitza front a este grup. L'invito a que torni a llegir l'acte d'aquell plenari i que, a més, penso que escolten bé tots els de l'equip de govern el que trasladem avui. Crec que les formes s'han perdut de la manera que ho han fet en el nostre grup i ho diem en tota la humilitat, respecte, però també contundència, i crec que això s'ha de canviar. És lícit que facin un acord en aquells que consideren, però evidentment a nosaltres se'ns ha exclòs absolutament d'una documentació, d'un plantejament que, com dic, a més, en el fons del punt que va avui al ple, doncs pensem que a més no està ben plantejat. Per tant, crec que, sobretot, ja no és que estem així, sinó els veïns i veïnes de Morella, crec que demanen una altra manera d'encarar les coses, i en aquesta ocasió crec que no ha sigut així, i com dic, l'encomanem a que puguem canviar aquesta situació, perquè, com dic, el fet de que mos hagi convocat este pleno com mos ha convocat i de la manera que s'ha fet, pensem que no és gens correcte, i a nosaltres, com a regidors, com a regidores, se'ns ha faltat al respecte. I pensem, com l'he dit abans, vostè és també el nostre alcalde i el president d'este plenari, i a vostè li exigim i li demanem que això se pugui revertir. Per la nostra part, així serà. Però, evidentment, vostè ha de donar el pas i seua és la responsabilitat, com és la responsabilitat del que avui pretenia portar al plenari, que no és una aprovació del pressupost, sinó iniciar un tràmit que, a més, ens està traslladant als regidors sense tota la documentació, més enllà de la valoració que han fet de que ens hagi traslladat com ens ha traslladat en menys de 24 hores en este grup. I repetisc, per a parlar en profunditat del pressupost, quan vulguen, en el poc temps que hem tingut millores, incoherències, si me permeten dir-ho així, n'hem trobat, i a més crec que falten qüestions importants del pressupost, repetim, com és la qüestió del personal, com és la consolidació soles dels organismes, com és el patronat de l'Escola de Música, per ficar un exemple, i altres qüestions que són, que pensem que importants a l'hora d'abordar un pressupost complet en tota la informació, en transparència, en participació, sobretot en aquells que som els representants del poble de Morella, que som tots els 11 que estem així, ni uno més ni uno menys. Gràcies. Gràcies. Jesús? Sí. Jo, si me permeten, les primeres paraules que vull dir en este plenari, en este torn molt breu, són unes gràcies molt sinceres. Unes gràcies que, a més, les vull personalitzar. En primer lloc, gràcies a l'alcalde, gràcies a Jesús Ortí, portaveu del grup popular, i gràcies a Ramsès Ripollès, portaveu del grup socialista. I vaig explicar-me. Fa 32 mesos, en aquest ajuntament se va viure un canvi molt important. En aquell plenari, que també tots podem recordar, les paraules que en aquell moment l'alcalde que estava eixint de la seva responsabilitat, poc més o menys el que li estava dient és si vostè se fiava d'entregar-li les claus d'aquest ajuntament al grup popular. Algo així com dir que li estava entregant les claus d'aquest ajuntament a unes persones que no se mereixien aquest respecte al qual avui s'apel·lava. A unes persones que poc més o menys venien així a tratar aquest ajuntament i els seus veïns d'una manera que no se corresponia. Avui, almenys, aquestes paraules s'han reconvertit, i jo ho agraïs sincerament, perquè crec que és com tindria que ser, en què és un pacte lícit. I, efectivament, la democràcia té això, té que fer un canvi de govern és lícit, perquè així no ho van decidir els veïns en les passades eleccions quan se va perdre una majoria absoluta i se va donar unes altres majories. És lícit quan se porten punts a aquest plenari perquè, en particular, i aquesta és la qüestió
també a la que feia referència de falta de respecte. Falta de respecte hagués sigut no fer este plenari. I m'explico. La primera pregunta que hi ha que fer és preceptiu? És necessari que passe este punt per este plenari per enviar-ho al Ministeri? No. Hi ha major exercici de transparència que convocar un plenari en el moment que s'ha tingut l'acord en els pressupostos per donar a conèixer-los? Doncs entenem, és de veres que són punts de vista diferents, entenem que és el més preceptiu i el que més aporta a la transparència. El donar el coneixement, no per una nota de premsa, o ni tan siquiera fer falta això, vostè d'ací 2 mesos o 1 mes i mig, si el Ministeri dona llum verda, hagués pogut convocar un plenari que el resultat hagués sigut el mateix i haguérem omès durant aquest temps l'acord que hem arribat en aquest moment. Dia que donava les gràcies molt especialment al portaveu del Grup Popular i a l'alcalde. I ho faig molt sincerament. I en aquest cas m'entendran, espero que m'entenguen, perquè en els ja uns quants anys que tinc l'ocasió de formar part d'este plenari, són els primers pressupostos que reflecteixen problemàtiques molt particulars en solucions concretes i en compromisos econòmics. Ho hem dit moltíssimes vegades, Morella no se mereix ser el poble de la província de Castelló i de la Comunitat Valenciana en la pressió fiscal més alta. És de veres que les possibilitats que tenim actualment són les que són, però és un pas important que se puguen començar a tocar algunes tasses i algunes ordenances i ho anirem veient a lo llarg de l'any. Crec que és un pas molt important. És molt important que primera vegada puguem dir que un pressupost és realista de la A a la Z, és a dir, que les partides que s'han posat no són partides inflades, no són partides en les quals no se sap molt bé d'on vindran els ingressos, però que se tenen que ajustar sigui com sigui. És important que és de veres que en aquest document no estan les bases del mateix pressupost, perquè no feia falta que estigueren, ja arribaran les seues bases, però és molt important, com dèiem anteriorment, que quan en les bases anteriors, en les bases dels pressupostos socialistes en aquest cas, que se fa referència a aquest fons de contingència o a aquest fons d'emergència que vostè ha fet referència, després anàvem al pressupost i no trobàvem la línia que li correspondia. Entonces, en aquesta ocasió, la base ho contindrà i el pressupost ho contindrà. I molt especialment, i entendran a què vaig a fer referència, als pobles que depenen de Morella, que se'ls doni, en línies generals, si me permeten l'expressió, la dignitat que se mereixen. En el millor dels casos, en els pressupostos anteriorment, apareixia una línia genèrica dedicada a les pedanies sense ningun tipus de concreció, en els millors dels casos. Hi havia ocasions que ni tan siquiera això. En els millors dels casos apareixia una línia que després, quan veies l'execució de la línia, jo vaig arribar a veure, crec recordar, 100.000 euros i que després l'execució se va quedar en molt menys de la meitat. Crec que això era una falta de respecte, això sí que era una falta de respecte, perquè aquests veïns que viuen als municipis que depenen de Morella són veïns que se suposa que deuen tenir els mateixos drets, almenys les obligacions sí que eren les mateixes, però que no, ni tan siquiera tenien la possibilitat de tindre una línia en la qual se reflectiria una inversió, una iniciativa, una proposta, una inquietud d'aquests pobles. I en aquests pressupostos estan en nom i apellits. Els 4 pobles que depenen de Morella tenen les seves inversions corresponents i molt especialment, i així m'entendran, quan hi havia un alcalde anteriorment en la passada legislatura que rebia correus electrònics en el qual se li alertava de la situació de risc i que el seu respecte en aquest cas era ni tan siquiera no contestar, quan des del primer dia que se va produir el canvi de govern s'ha intentat buscar solucions a on siguera, sobretot des del punt de vista tècnic, m'estic referint a les cases que estan caent a Ortells, i que és de veres. Han passat 2 anys i mig des que va iniciar aquesta legislatura, ha passat molt de temps. Déu ha volgut que no hagi hagut ninguna desgràcia, però qualsevol dia ens podíem alçar i trobar-nos en algo que lamentaríem tots. En aquest pressupost
apareixen els diners consignats per a un estudi que, aquesta frase no és meua, aquesta frase és de l'actual alcalde, que diu alguna cosa així, com que és que, clar, hi havia coses que no donaven vots, no? Hi havia inversions que no hi havia vots i entonces el manteniment moltes vegades no dona vots i entonces per què fer-lo, no? Els estudis geotècnics possiblement no donen vots, però el que ens donarà és llum de quin és el problema, no? I vostès, i en este gràcies incloc el portaveu del grup popular, que és el que des del primer moment va posar com a punt de partida per poder arribar a qualsevol acord el que sí o sí tenia que hi haver una partida pròpia i el procés per a fer l'estudi a Hortells que tinguera que estar. No? Això se diu generositat per totes les parts. Quan s'arriba a un acord no pot ser d'una altra manera, ningú pot aconseguir el màxim de lo que se plasme en un document, però que en aquestes línies generals que avui se presenten, en aquestes línies concretes d'actuació, crec que se marca un punt d'inflexió molt important de lo que ha sigut la Morella dels últimes 3 dècades a la Morella que volem que sigui en els pròxims anys. Moltíssimes gràcies per la meva part. Gràcies, Jesús. Bé, efectivament, sí que vull, com he acabat en la primera intervenció meva, i li agraeixo que també hagi gastat aquesta paraula perquè realment és molt important, no? Que és la paraula del realista, no? Fer el pressupost realista, perquè al final és cert que en el 2023 hi havia un pressupost de 6 milions i pico d'euros, ara l'aprovem enviar al Ministeri en primer terme de 4,9 milions d'euros, però també és cert que en aquesta evolució del 2023 ens vam donar compte tots així, no? En la liquidació sobretot d'aquest any 2023, com moltes d'aquestes partides, especialment d'ingressos, no van arribar mai perquè no tenien que arribar. No? Per això, aquesta paraula, el realista, és algo tan important en aquest cas, no? Saber i tindre clar en quins diners comptarà l'Ajuntament de Morella i quines coses podrà fer l'Ajuntament de Morella. No es tracta de prometre tampoc coses que no se puguen fer, no? Sinó se tracta d'escoltar la gent en aquests xicotets problemes que a vegades també poden ser molt grans i realment intentar donar-los solució. No? I per això fa falta un realisme per donar aquesta solució. Per tant, sí que volia recalcar aquesta part. No? Òbviament, avui no aprovem aquest pressupost en definitiva, sinó que, com he explicat ja, només començar, que crec que ho he explicat només començar, aquest pressupost ara té que anar al Ministeri d'Hisenda per a la seva aprovació o si hi ha alguna puntualització que tingui que fer i després tornarà a aquest Ajuntament per a que faiguem el debat definitiu i l'aprovació del que és el pressupost. No? Però el dia d'avui té que ser i és un moment important per a poder fer aquesta explicació, no? Que no sigui sols una nota de premsa com ha comentat vostè, sinó que la gent que pugui mirar-ho, que pugui escoltar-ho, que tingui clar per què s'ha fet aquest pressupost, com s'ha fet aquest pressupost i per a què s'ha fet aquest pressupost. Jo crec que ho he intentat explicar el millor que he pogut o que s'ha sabut en la intervenció inicial. També intentarem continuar en aquesta profunditat de l'explicació en les pròximes setmanes i mesos i especialment també quan se porti a aprovació, però la transparència que se guanya també en explicar avui així aquest pressupost creiem que és molt important. No? I una transparència en un acord, efectivament, entre els dos grups polítics, entre Independents per Morella i Partit Popular, que, com he explicat abans, és un acord bo per a Morella i bé, en el que crec que tots així estem contents i satisfets de poder haver arribat a aquest acord. No? Perquè és la falta de respecte, realment creiem que no és així ni molt menys.
No creiem que això sigui una falta de respecte, el traslladar una documentació, l'explicar una documentació tant als regidors com a tots els morellans que com s'ha reconegut així, no n'hi havia per què fer-ho, no? Per tant, nosaltres el que hem volgut és explicar-ho de més, no? Si per explicar les coses de més s'està cometent una falta de respecte, doncs, bueno, cada un al final té la seva opinió, no? Després, el que ha comentat també de les xicotetes obres en pedanies, algo molt important, sobretot, i que potser no és molt fàcil fer-ho a Morella, però sí és més fàcil poder fer-ho a les pedanies, és precisament allò que te diuen els veïns directament, no? Allò que te demanen directament. A Morella potser a vegades és una miqueta més complicat perquè som més habitants i doncs, bueno, hi ha moltes més opinions i varietat de possibles actuacions a fer, però en les pedanies sí que té aquesta part també més acertant del poder fer directament algunes de les coses que te demanen els veïns, com per exemple, hi ha alguna cosa ja que això se'n va d'això que estava contant, com és l'estudi que ha comentat d'Hortells, no? És algo que des del primer dia ens preocupa molt, realment ojalà que haguem pogut començar-ho abans, ara sí que és veritat que ja per fi podrem arrencar en això, però recordo molt bé la primera visita que vam fer allí a Hortells quan vam veure les vades aquelles i quan es van ensenyar als veïns. La veritat que a tots ens va deixar, els que no ho coneixíem per almenys, ens va deixar prou impressionats i per tant jo crec que sí, entre tots hem d'aconseguir saber què passa per a poder buscar-li la solució, no? I li agraeixo les gràcies i les torno també, perquè al final per aconseguir arribar a un acord així tot el món té que ser-hi, no? Té que ser-hi una part, té que ser-hi l'altra. Jo crec que per les dues parts s'ha fet aquesta acció de ser-hi i de generositat pels dos costats. I bé, agrair-li també als 4 regidors independents per Morella aquesta feina que han fet. A Ruth en especial també aquests darrers dies també ha estat treballant per arribar a un acord el millor possible i jo crec que aquest és l'acord el que així, el millor possible. Així que, gràcies per la feina i ara toca començar a posar aquest pressupost en marxa en quan el Ministeri es conteste, que esperem que sigui el més ràpid possible i tornarem a fer el debat en este plenari. Bé, doncs en res més, passem ara a la votació del punt. Vots a favor, vots en contra, abstencions. S'aprova per 6 vots a favor i 4 abstencions. Res més, gràcies a tots i s'alça la sessió.